llibertat en realitat. Va morir el dia que els humans li veu donar nom. Els humans estimeu perquè odieu. Perdoneu perquè feriu. Construïu perquè destruïu. Feu les paus perquè feu la guerra. Allibereu perquè oprimiu. La llibertat en els vostres llavis no és més que un mot darrere del qual, tot sovint, amagueu les més innobles intencions. Ja ha començat a córrer la brama del final que els espera. Què vol dir que ho saben? Si més no, n'han sentit campanes. Doncs ordeni el Sant Dombero que demà reuneixi els portaveus de Rabat davant de l'estable. Això ho hem detallat a sobre res. En Sant Dombero ahir va fer un gran paper a l'assemblea. Doncs demà el vull al meu costat. Ah, per cert, sí? Demà arriba Mr. Wood. Qui és Mr. Wood? Aquell periodista anglès que et vaig parlar. Sí, sí, és veritat. Oh, quina feinada. Ara hauré de prendre unes paroletes en anglès per quedar bé. Arribarà a les 11 del matí i s'estarà 3 setmanes a casa nostra. És un periodista del The Guardian que vol fer un reportatge i escriure un llibre sobre Catalunya i l'evolució de les corrides. La mort d'un brau en una plaça és una mort èpica. Potser és molt interessant i crec que em serà molt útil pel meu llibre. Per això m'agradaria que m'expliqués una mica més això de la mort èpica, perquè a primera vista jo no acabo de veure l'èpica en el fet que tanquin en una plaça contra la teva voluntat, et foradin per dins i finalment et matin. Doncs li explicaré amb molt de gust. Vostè ha fet una reflexió en clau humana. Em diu que no entén per què et tanquin en una plaça com si es tractés de buscar els amics. I clar, barreja humans i animals i no li surten els comptes. Bé, però és que jo parlava d'éssers vius. Però no tots els éssers vius són iguals. Ah, no? No, una cosa són els humans i una altra cosa són els animals. No crec que li hagi d'explicar quines són les diferències, oi? Oh,